pot agradar més o te pot agradar menys. No? I l'experiència de treballar, has treballat amb gent que és professional? Sí, no, molt bé, molt bé. La veritat que bueno, he treballat a Telemadrid amb en Santi Rodríguez, el frutero de Siete Vides, i Esther Arroyo, i molt bé, amb altres companys també que estàvem i tal, que ara fan el Cracòvia a Madrid, hi ha alguns que fan el Cracòvia a Madrid, i molt bé, la veritat, aquella experiència molt maca. El Telemadrid era també, bueno, és un programa que es feia a Canal Sur, també a Canal 9, de València. No, la veritat és que l'experiència fantàstica, no? Després vaig estar al Rei de la Comèdia, a Televisió Espanyola, allà va haver-hi un rotllo raro, perquè vaig entrar al programa, jo i 40 persones més o 50 persones més, vam entrar, està gravat, ja està a internet, com entrem tots dintre del programa, i després per una trucada ens diuen tu que no, quan ens hem gastat, saps, tot el temps per anar allà i hem fet exàmens i hem fet de tot, no? Hem passat... I bueno, després es va fer el programa, però no va acabar ser el que ens havíem promès, no? Una operació en triunfo d'humoristes, no? O sigui que, bueno, això era una experiència que també va bé per veure com va la tele, no? Que aquestes coses tots poden passar d'un dia a l'altre, te canvien tot. I després la millor experiència que tinc, sense cap dubte, a part de la primera amb en Dilluns Clapés, amb en Clapés, que és la primera vegada que fas televisió i la il·lusió és increïble, l'Escovia Nacional d'Antena 3. Amb tota la gent de Cracòvia, de Polònia, gent molt professional, gent que te dona consells, gent que... Molt bé, molt bé, amb en Pep Plaza, en Carlos Latre... Tant, gent que aprens, no? Els veus i dius, això és tele, això és tele. Això és perfecte. Has fet humor a tele, has fet humor a ràdio, també. Sí. Però estar a un escenari és directe, pot passar qualsevol cosa. Sí, el directe és... Són molt diferents totes les coses, no? La televisió, jo crec... A mi la televisió, la veritat, m'agrada molt, perquè em sento com a casa, no? Estic molt còmode. La ràdio crec que és el més complicat de tot, perquè has de fer que el teu humor surti per la teva boca. No pots fer cares, no pots... I clar, si ets imitador, les cares són molt importants, no? I costa més, no? Però l'experiència és perfecta, és molt, molt bona. I l'escenari és que és tot. L'escenari és on te donen tables, hi ha proves d'humoristes que estan a la tele i després van a l'escenari i no acaben d'entrar. És més fàcil estar a l'escenari i anar a la tele i triomfar més. No crec, és la meva opinió, però jo crec que l'escenari és bàsic. I és on ara, t'adona... cap on vols anar ara? Ara mateix tinc dos projectes que la veritat me fan molta il·lusió. Un és l'espectacle que t'he dit, Déjame hablar. Vull exposar-ho a Paramount Comedy, a veure si m'agafen el monòleg. I l'altre és un altre espectacle que tinc amb una persona bastant coneguda a Catalunya, cantant. Encara no s'ha acabat de definir l'espectacle, no? Però sí que tenim diverses coses molt, molt, molt collades. Hi ha una cosa que... La veritat que és que no he fet mai i em fa molta il·lusió fer, que és una cosa que faré a l'espectacle que no té res a veure amb res de lo que he fet, ni humor. O sigui, no té res a veure ni amb l'humor. És una mica... Toca una miqueta el pal de la màgia, no? Cosa que jo... Poquito. Però bueno, la veritat que me fa il·lusió. I això ho faràs tu o te vindrà algú a fer el truc? Això, bueno, és un joc de telepatia. És un joc de telepatia que faig amb aquesta persona que t'he dit, que ell... Ja no es pot saber. Que ell me va... No, bueno, ell segur que prefereix que no digui el seu nom. Però... Bueno, sí, Johnny Dax. Johnny Dax, perquè també és escriptor. I el seu nom d'escriptor és Johnny Dax. Però Johnny Dax. Johnny, què passa, chico? Doncs en Johnny Dax també fa mentalisme i farem un joc de mentalisme bastant, bastant maco, la veritat. Al final de l'espectacle, no, serà un canvi total de tot el que hi ha a l'espectacle, que hi ha humor, hi ha xistes, hi ha monòleg, hi ha imitacions, i al final, per acabar, hi ha música, i per acabar, mentalisme. Per tant, aquest ja deixes la maleta, l'espectacle que feies fins ara, la maleta de les imitacions... La maleta de les imitacions cada vegada està més... Lo voy a poner en el baúl de los recuerdos, perquè és això, no? Has d'anar...
millorant, no? Com, i creixent com a, com a artista, no? I sí que és un espectacle que m'ha funcionat molt, encara no el mataré, perquè el meu espectacle Antolàgia, de la maleta que dius, sí, és per tots els públics. I quan te contracten un privat, que hi ha nens, o... no per nens, sinó que hi ha gent adults, però hi ha nens, clar, no pot ser tan... com a, saps, de lucha, no? com és per la nit, no? En un local. I és un espectacle que és una mica tot, no? Que pot sortir un xinxant, no? És més, no? És més per tots els públics. No morirà, però bueno, sí que intentaré no fer-lo per les nits, bueno, els monòlegs, els concursos, ni a locals, ni al teatre. I ara que portes ja tants anys dedicat en sèrio només a humorista, costa posar-te sèrio? Bueno, avui estàs força sèrio. Sí, estic força sèrio. No, perquè saps què passa? Que jo tota la conya que tens a l'escenari, depèn de la persona, no? Perquè hi ha humoristes que estan tot el dia fent conyes. No? Jo no sóc molt partidari d'això. Jo crec que una persona que... un humorista surt de l'escenari i segueix sent humorista, es fa pesat, no? És una mica... I no sé, és la meva opinió. I jo crec que, com jo abans sí que era així, jo abans era molt més extrovertit, no? Era més loco, no? I feia tonteries. Sí, sí. No? Perquè ho saps, eh? Ho saps. Doncs ho feia perquè no tenia lloc on fer-lo, no? A la meva vida ho feia. Però clar, quan tot això ho pots fer un escenari, és el teu treball i és el que te dona de menjar, doncs sí que enfoques tot això, no? En l'escenari, que és on sí que tinc que estar més bé, no? Però bueno, també això és una entrevista, saps? Que si quieres hacemos unos piques de chistes i... Ai, no. No? No.